A Catalunya hi ha una col·lecció única al món en pintura mural. Es tracta d'una col·lecció de pintures romàniques que s'exposen al Museu Nacional d'Art de Catalunya. El que va començar a la prehistòria amb l'art rupestre, expressant a les parets de les coves escenes de la vida quotidiana, després s'ha seguit al llarg dels segles fins a arribar als nostres dies. Pintar els murs continua sent una manera actual d'acostar l'art a l'espectador. Hi ha multitud de tècniques per fer-ho, però encara hi ha qui manté la tradició de la pintura al fresc, tal com ho feien els avantpassats. Avui a l'Espai l'entrevista del 324 ens acompanya el doctor en Belles Arts de la Universitat de Barcelona, Josep Minguell, pintor muralista i expert en pintura mural al fresc. Hola, benvingut i moltes gràcies per estar aquí. Gràcies per convidar-me al seu programa. Doctor Minguell, vostè a l'any 95 decideix una immersió en aquest món de la pintura mural relatiu, perquè després ja explicarem que també li ve de tradició, però avui en dia quin sentit té fer pintura mural? De fet, és anar a contracorrent. Tota la comunicació visual ens arriba a través de les pantalles, ja siguin d'ordinadors, televisors, etc. La cultura visual és un món digital. Ara bé, la pintura mural al fresc ens remet als orígens, a les emocions, a l'home que està en contacte directe amb la matèria. I els orígens és el que ens fan entendre les coses. I per això crec que és important pintar encara al fresc, perquè ens fa descobrir la gènesis del que és la pintura i, en conseqüència, també la gènesis de tot aquest món tan aclaparador de la comunicació visual. Ens pot explicar breument quina és la tècnica de la pintura mural al fresc? Sí, més que una tècnica, jo diria que és tota una filosofia, una manera d'entendre la pintura. I consisteix en el següent. Més que una pintura, pràcticament és una manera d'acabar la construcció d'un mur. Un mur és pedra, és un revestiment. Doncs bé, al moment de fer l'última capa amb morter de calç és quan el pintor de frescos aprofita aquell instant màgic de transformació de la calç per aplicar-hi pigments i aigua. Aquests pigments queden mineralitzats sobre la superfície. De fet, ara ho estem veient en aquestes imatges. En aquestes imatges que estan sortint per allí estem veient la tècnica que vostè aplica, que són aquests pigments naturals que ens diuen, per naturals que s'entén, que surten de la terra. Són minerals, són de procedència mineral i és tot un món també, perquè són uns colors que procedeixen de diversos països, diversos orígens, diversos jaciments, i són uns colors que ens transmeten directament la sensació de la natura. Res a veure amb el que prenem, amb els colors primaris que són resultat de l'estudi del color-llum, de l'òptica de Newton. I aquesta tècnica avui en dia l'entén la gent, que encara es faci tota aquesta feina tan ancestral, tan d'abans, i que no es facin tècniques més actuals? És acceptada aquesta tècnica de la pintura al fresc? Hi ha espai per tot, i tot hi pot conviure. I la gent és intel·ligent i la meva experiència, en tot cas, molt subjectiva, molt personal, és que la gent queda fascinada per això, perquè la pintura al fresc és una pintura que t'envolta, que cobreix espais, on l'espectador es sent envoltat de pintura. I a més una pintura que ens transmet unes sensacions òptiques i de sensibilitat de la superfície molt diferent de les pintures que estem acostumats. Bé, a mi m'agrada pintar al fresc i veig que als meus espectadors també els agrada. I vostè com va decidir, perquè vostè és doctor en Belles Arts, més pel món de la docència, de l'academicisme, i després va decidir una immersió en aquesta tècnica, la pintura al fresc. Com ho va decidir, això? Sí, això va ser un moment crític. Jo, de jovenet, pràcticament tenia potser 13 anys, ajudava el meu pare a pintar frescos. I el meu pare tenia l'obsessió que aprengués ben bé com es feia un fresc. Ho havia d'aprendre. Em va dir, estudia el que vulguis, fes el que vulguis, però has de saber fer un fresc, ben fet. I feia d'aprenent amb ell. Després em vaig dedicar a estudiar, vaig fer la meva carrera, em vaig dedicar a la pintura artística i el fresc era una cosa completament oblidada. Però arrel de la mort del meu pare, l'any 91, vaig recordar els moments que havia viscut amb ell. I recordava com aquesta pintura transformava els espais, transformava l'arquitectura. Recordava també la gent que ho mirava. I em va semblar que era una cosa apassionant. I a partir d'aquell moment vaig intentar fer-ne un, pensant que seria possiblement el primer i l'últim, una experiència singular. Però després d'aquest n'he anat fent i fins ara encara n'estic fent. De fet, ara està fent una obra a Tàrrega, el seu poble natal, Santa Maria de l'Alba. Expliqui'ns una mica les característiques d'aquesta obra. Quan vaig començar a fer el treball de Santa Maria de l'Alba, hi havia fet uns 20 conjunts de frescos. Però tenia ganes de fer-ne un
un de gran, un on hi pogués volcar tot el meu potencial, tots els meus recursos. I donant-hi tots, finalment vaig pensar que l'església de Tàrrega podria ser un lloc ideal. És una església barroca, de grans dimensions, unes dimensions, curiosament, pràcticament semblants a les de la Capella Sixtina, i era tot un repte perquè m'obligava a posar en joc totes les estratègies dels pintors barrocs. Requeria tot un estudi, tot un aprofundiment d'aquestes tècniques històriques i és un repte que em vaig proposar. Vaig començar l'any 2005, cada 2 anys he anat fent una fase i ara estic culminant l'última fase. De fet, aquestes imatges ara sí que estem veient corresponen, no?, a Santa Maria de l'Alba. Sí, són imatges que ens mostren un treball recent. Tot just fa un mes i alguna setmana que estic fent la penúltima volta, que és la que s'està veient ara. De fet, sorprèn que com una església barroca, amb un estil molt determinat, de sobte ens trobem amb aquestes pintures que són un estil totalment diferent, no? O sigui, estem més acostumats a veure les escenes bíbliques, que ja ho són aquestes, però amb un estil molt personal seu. Clar, l'església, de fet, és una caixa de ressonància. Aquestes parets permeten posar-hi molts continguts. Per un cantó m'agrada transformar l'arquitectura. També projectar-hi tot aquest tema bíblic, que és un tema que va molt vinculat amb tota l'evolució de l'art d'Occident. Pràcticament tot l'art ha tingut aquest contingut espiritual o religiós. I en tot cas intento fer-ne una visió més personal, més actual i també molt vinculada al paisatge que envolta aquest temple, el paisatge de l'Urgell. Aquest és el meu treball. Sorprèn, però per altra part, fa 2 dies va vindre un noi, un visitant, i em va preguntar de quin segle són aquestes pintures. Ah, sí? Sí, i és una pregunta que em va satisfer. Era un noi estudiant d'història, no era un que es trobés allà sorprès, perquè sempre he tingut una obsessió, que les pintures meves formessin part de l'edifici. I aquest noi es trobava amb una mena de contradicció, perquè veies coses molt contemporànies, però per altra part tenia aquesta sensació de que aquestes pintures hi eren des de sempre allí. De fet, vostè, la seva tesi, com a doctor en Belles Arts, la va basar en la pintura al fresc, perquè creu que és una tècnica poc estudiada, poc coneguda, que ha calgut donar-li una redimensió. Si tota la història de la pintura, la part més important de la història de la pintura s'ha fet als murs, ja des del Paleolític. Les parets són els espais on tota la gent hi passa, que envolten a les persones, i era el lloc natural de l'art. El que passa que a partir del romanticisme l'art objecte, els quadres, els museus han agafat l'atenció i han anat dibuixant tot el fil de la història de l'art. Però en realitat la gran història de la pintura és la història de la pintura mural. Per altra part, pintar al fresc avui dia és una cosa dificilíssima, no pel fet en si, sinó perquè el context no acompanya. I pintar al fresc per mi ha suposat també tornar a recuperar tota aquesta tradició, fer molta pedagogia, explicar-ho als constructors, als paletes que m'ajuden, als arquitectes, als que munten les vestides, i per la meva part, tot aquest estudi, tota aquesta recuperació de la tradició, ho vaig voler ordenar en forma d'una tesi doctoral. I no tan sols aquí a Catalunya fa pedagogia, perquè vostè està reconegut com un expert internacional en pintura al fresc, que el criden fins i tot a Itàlia, que se suposa que és la meca de la pintura al fresc. Què els explica als italians? Bé, a l'Acadèmia de Florència faig algunes lliçons magistrals i els explico coses que potser ja saben, però l'única diferència és que jo els dono un altre punt de vista. Allí tenen un gran coneixement del fresc, en tant que una tècnica que cal restaurar, coneixen les seves patologies, com s'ha de fer, els materials, etc. I els explico senzillament el meu treball, el meu dia a dia, els interrogants que m'apareixen a les vestides. Els hi mostro el punt de vista del pintor. I això, en certa manera, els fascina, i per això em fan anar allí sovint a parlar amb ells. Sí, i després també ha fet obra fora d'Espanya, no? També a Itàlia té obra. Sí. I també és una tècnica, la mural, que també és reconeguda internacionalment, doncs. És una tècnica, al fresc, que crea sempre un cert misteri, apassiona, sempre desperta gran interès. Però el meu treball l'he concentrat molt a Catalunya, i dins de Catalunya encara més a la zona de l'interior de Catalunya. Allí hi ha 25 obres, conjunts, monumentals, molt arrelats al paisatge, ermites, esglésies, teatres, universitats, i en alguns casos la meva obra també es confon amb l'obra del meu pare. En un mateix edifici hi ha el treball de 2 generacions. I estic content d'haver pogut fer
tot aquest nucli de treball en una zona geogràfica. És una cosa molt especial, però em dona molta satisfacció. I té intenció d'obrir una mica el camp, el territori, o prefereix quedar-se a la seva zona geogràfica? Possiblement. El que succeeix és que la pintura al fresc és una pintura que necessita arrels profundes, perquè forma part de l'edifici, i l'edifici forma part de la història, del territori, de la gent, i la pintura al fresc ha d'enllaçar tot això. I és lògic que, en certa manera, hagi buscat tot un nucli, un territori on treballar en profunditat. Creu que això també ho entenien així els avantpassats, quan s'encarrega pintar la Capella Sixtina o tantes altres obres que estan fetes amb aquesta tècnica? Ho entenien així per pintors de la zona i arrelats al territori, o era una altra concepció? Possiblement era una concepció molt semblant. Eren pintors que coneixien a fons l'arquitectura, coneixien a fons el seu ofici, la seva manera de treballar, i pràcticament tenien els mateixos problemes que tinc jo. Jo treballo amb les seves mateixes eines, els mateixos materials, i el que estic fent ara a Tàrrega possiblement és el que van viure els pintors romans quan van pintar la Sixtina. Exactament igual, amb els mateixos pigments, la mateixa fusta de calç, les tasses... Els maldecaps amb les vestides, que és el terror dels pintors, els perills, les pors i els cansaments, el desgast físic. Miquel Àngel ho explicava en un sonet, no? Tot el patiment que suposa treballar a les voltes mirant amunt dia a dia. Clar, ha de ser molt complicat, no?, fer aquesta tècnica d'estar tot el dia amb una alçada considerable. Es necessita, a part de la tècnica d'artista, una d'atleta, que gairebé. Sí, el fresc és una tècnica molt exigent. Aquesta és una de les servituds, no? La incomoditat, la duresa física. Cada dia he de preparar més de 100 quilos de morter de calç, extendre'ls sobre la paret, 5 o 6 metres quadrats, i durant un breu temps en què la calç carbonate ho he de pintar. I sense errors, sense equivocar-me, d'una manera molt descarada i sense por. I això ho has d'anar fent cada dia, però tots aquests inconvenients, que podríem considerar inconvenients, si ets pintor de frescos ho has de considerar en realitat com una mena de pressió que tens, una pressió que esdevé positiva i que et fa treballar amb seguretat, amb decisió, amb energia i dona una empremta molt especial a l'obra artística. Sense errors és perquè no admet modificacions, perquè una vegada s'ha assecat el morter de calç ja no admet cap mena de modificació. No, i fins i tot abans de secar-se, és a dir, pinzellada que fas, pinzellada que quede. Allí no pots donar marxa enrere. Però aquesta és la cosa més apassionant, perquè el moment de pintar esdevé un moment de molta tensió, on estàs concentrat totalment. Són poques hores al dia, però són hores d'una gran intensitat, emotiva i artística. Perquè per arribar a aquella hora de treball, abans segurament he passat un any preparant el projecte, els esbossos, els cartrons, preparant els murs, els materials, estenent la paret, i finalment ho he de resoldre en una hora o dos. Déu-n'hi-do la pressió, no?, que està sotmès. M'agrada, no és cap problema. Una altra cosa, quan parlàvem de la pintura mural, de ser una manera d'acostar a l'espectador l'art, no?, que està... De fet, això vostè ja ho porta a la sang gairebé de ben jovenet, perquè va ser un dels impulsors de la Fira al carrer de Tàrrega, no?, que era treure per primera vegada el teatre al carrer. Sí. Això vostè ho entén, l'art l'entén així en totes les dimensions, no tan sols amb la pintura, o li pregunto? Sí, jo crec que la pintura, per exemple, és un art que ha estat excessivament segestrat als museus, massa hermètic, o a les galeries, i s'ha distanciat molt del gran públic, de la gent normal. I la pintura mural el que fa és col·locar l'art als circuits habituals de la gent, on la gent va treballar, en una universitat, en un hospital, en una església, etc. I és una altra manera de disfrutar de l'art. I crec que l'art hauria d'estar molt més connectat amb el públic. La Fira del Teatre al carrer partia d'aquesta mateixa filosofia, que el carrer era l'espai natural, almenys aquí, a la nostra cultura mediterrània, del teatre. I el carrer agafa una altra dimensió, una altra intenció comunicativa. El públic agafa un protagonisme total i canvien tots els esquemes artístics. De fet, la Fira del Teatre al carrer ja fa molts anys que està i que segueix funcionant, que segueix agradant a la gent de Tàrrega. De Tàrrega i de tot arreu, sí. De tot arreu venen. Pel que fa a la seva obra, a part d'aquests murals, vostè també té altre tipus de pintura, no? Sí. Quins temes fa també amb l'altra pintura? Sí, la meva pintura està molt vinculada, en el fons, al que és la pintura al fresc. Treballo també amb els mateixos pigments. Són pintures de petit format,
clar, petit format igual són 2 metres, però per mi és molt petit format. I són quadres on intento reflectir el paisatge, és el tema que m'apassiona més, l'espai natural, però no tant d'una visió de postal, d'una visió paisatgística, entre cometes, sinó una experiència molt més directa, molt més intensa del que és el paisatge. I tornant a la pintura mural, una evolució de la pintura mural seria el grafiti? O no? Bé, la paraula evolució no sé si seria correcta o no. O sigui, de la rupestre al grafiti seria correcte? Seria correcte, perquè el grafiti és una realitat. Ens agradi o no, és una realitat. Una realitat que reflecteix que les persones tenen ganes de projectar el seu potencial artístic a l'espai que ens envolta, d'una manera física, d'una manera visual, directa. I el grafiti és un fenomen mundial. Hi ha els seus pros i contres, hi ha aquest aspecte transgressor, n'hi ha d'altres que són molt integradors, etc. És un món molt complex, però la conclusió que veig del grafiti és aquesta necessitat de projectar l'art a l'espai que ens envolta. I amb això sí que hi ha una similitud amb la pintura rupestre o els frescos de qualsevol artista del Renaixement. I creu que hi haurà encara més evolució amb la pintura mural o ens mantindrem amb les tradicions? La tradició és un punt de partida, és l'origen de les coses, no? I no crec que sigui mai un gran art de masses, la pintura mural, és una cosa molt especial, molt única, però té el seu petit paper. El que aporta és l'experiència física de la pintura. L'espectador se sent envoltat de pintura i això és un aspecte emotiu que cap pantalla ho pot substituir. I aquesta emoció encara és viva. La gent encara ho sent, això. De fet, ara aquí a Catalunya està com mig de moda, no? Perquè tenim aquesta exposició de pintura mural al Museu Nacional d'Art de Catalunya, després la Fundació Miró també va fer una exposició de murals, també hi ha una altra exposició... Per què coincideix ara mateix tot aquest boom de la pintura mural? Per què creu que és? Perquè no tot l'art visual ha de ser art digital. L'experiència directa. Les persones necessitem tocar, veure l'experiència física directa. I tots aquests exemples que ens ha donat, que ens acaba de mostrar vostè, reflecteixen una gran trajectòria històrica, com és el gran moment del romànic, que va omplir el Pirineu de colors, de llum, a dins de les esglésies. I es conserven perfectament dins del Museu Nacional. Els murals de Pedralbes, que és una joia amb unes petites dimensions, però una cosa increïble. I després aquesta exposició de la Fundació Miró, on artistes de diversos països ens van donar una visió molt contemporània de la transformació de les parets. I allí convivien des de grafitis fins a dones de països africans, on tota la seva tradició ètnica quedava manifestada també a les parets. Doncs moltes gràcies per les seves il·lustracions i les aportacions sobre aquest tema. Ara sembla ser que una mica més de moda i moltes gràcies per compartir aquest espai amb nosaltres. Molt agraït per poder estar amb vostès.